em sembla que podem dir que els nens i les nenes de Barcelona s'han esforçat molt aquest any i s'han portat molt bé. Però també volem més coses, no només pensem en la ciutat de Barcelona, sinó que pensem en molts nens i nenes, i això ha sortit a milers i milers de cartes que s'han escrit en aquesta ciutat. Pensem en els milers i milers de nens i nenes que viuen a ciutats llunyanes, per exemple, al llunyà Orient, d'on venen els nostres reis, i que pateixen guerres, i que pateixen situacions terribles, que han d'abandonar casa seva. I nosaltres, des de Barcelona, volem donar un missatge de que volem ajudar aquests nens i nenes, i que volem que s'acabin les guerres, i que s'acabi la violència, que ens volem esforçar molt i molt, i que ens oferim a Ses Majestats per ajudar en tot el que puguem, per oferir la nostra ciutat, per acollir aquells nens i nenes que hagin hagut de fugir de casa seva, i per ajudar a que finalment hi pugui haver-hi pau al món i que s'acabin per sempre les guerres. Obriu les vostres vides, obriu els vostres barris, obriu les portes de les vostres escoles. Oi que ho fareu? Sí.